Sabem que tot allò que ensenyem als nostres menuts i menudes és la veritat després traslladat als seus pares, mares, germans, germanes, iaios, iaies, i entenem que aquesta activitat està tenint molt d'èxit en totes les escoles on estem anant, perquè uns coneixements bàsics per actuar en cas d'emergències, tant en casos d'incendis com altre tipus d'emergències, és important que els nostres xiquets i xiquetes ho sàpiguen. I també el fet de que vinguen els bombers del parc de la població ací al seu pati per tal de fer una activitat a l'aire lliure, la veritat és que també és molt interessant. Estic il·lusionat que el curs que ve podem fer-ho com ho tinguem plantejat en Conselleria d'Educació i arribem a tots els col·legis i ja en els col·legis que s'animen el més possible a fer aquesta unitat didàctica que és xicoteta, que és veure un vídeo de 12 minuts i llegir un còmic en una o dues sessions escolars se pot fer i és molt interessant. L'activitat, la veritat, és que ha sigut molt productiva perquè entenc que els xiquets, en els missatges que s'han donat, han après algunes de les coses que són molt importants en cas que se produïsca un problema com el foc. Està molt bé organitzada, l'explicació dels bombers ha sigut molt precisa, molt bona, molt interessant i d'un quart 20 minuts, per la qual els xiquets no se cansen. I per últim, per acabar, l'activitat que estan fent ara mateix en el pati, superinteressant i se l'estan passant molt bé.